M'estàs gravant, no? Jo he començat a gravar-te. Tu m'estàs gravant, jo te puc dibuixar, no? Sí. Bueno, es pot... A veure, el tema que estàvem parlant tots aquests dies, jo crec que en el fons és la creació, no? No? Sí, en el fons és la creació. I una cosa que em deies és que l'art et salva la vida. Això és bastant fort, no? Et pot salvar, sí, et pot salvar la vida. És com si la vida ja estigués maldita. Com si estigués perduda, certament. Sí, És una mena de redenció, oi? A través de l'art, sí. o sigui, venies en la idea de retratar-me a mi. Sí, és una manera d'exorcitar les capturadores d'imatges. A més, femenines. En aquest cas sí. Femenines, capturadores. Bueno, amb això coincidim molt bé, que l'art és passió, no? Això sí. Almenys, no? Que sigui alguna cosa. Sí. Bueno, com pots observar, a part de dibuixar, a mi el que no m'agrada molt és dir... Com que resulta que els artistes tenim poques possibilitats de parlar, perquè sempre parlen els polítics, aleshores, quan se'ns posa una càmera al davant sembla que hagin de dir coses transcendents i sintetitzar en 2 o 3 frases grans pensaments filosòfics, no? I jo voldria no sintetitzar res i no dir res transcendent, més aviat coses del nivell molt immediat, no? Com és, per exemple, això, no? L'acte de dibuixar, no? I mira que interessant, no? L'acte de dibuixar, doncs una persona que t'està enregistrant jo, de fet, també t'estic enregistrant. Sí. Els peus, jo he vist un moment que dibuixaves peus. Sí. A més, peus els trobo molt interessants, els peus. Sí, vaig estar en un poble a l'Àfrica, Zimbàbue, fa no sé, uns quants anys, i em vaig passar els mesos dibuixant peus de persones, no? Que són tan importants per córrer, per enfilar-se pels arbres, per saltar, per tot. Els cables. No sentiràs igual, no? Bueno, no me sentiràs, però te pots... Sí que et sento. A veure, jo confio que la qualitat és bona. Jo crec que sí. Jo he de confiar. Que sí? Bueno, molt amablement ens han deixat el CSIC... I et deixo la càmera. De Barcelona, molt amablement ens han deixat l'espai per gravar. Si vols et deixo... I aleshores, bé, aquest és un lloc en principi dedicat a la ciència i té alguna cosa a veure la ciència amb l'art? Tu què penses? Jo trobo que sí, perquè la ciència té a veure amb la natura, no? Amb el cos, amb la persona, no? El coneixement, no? Amb l'entorn, amb la veritat. Bueno, sempre m'ha interessat. Ara te'n vas de camp i tornes a entrar, vale? Molt bé. M'agrada jugar. Sempre m'agrada jugar. I això també pot ser ciència, no? D'això se'n diu ciència recreativa. No! A veure, hi ha 2 tipus de joc, la recreativa i el joc com a aprenentatge. Sí. Exacte. Passa, segueix dibuixant. Bueno, doncs què més me volies preguntar?
A veure, la vall d'en Bas, el teu entorn, Sí. el teu paisatge, Sí, és com... les teves amistats, Sí, la Vall d'en Bas és la com... teva vida, no? La teva vida Sí. creativa, No em falta que em diguis els teus secrets. La meva vida creativa ara en aquests moments es redueix bastant al plaer de sentar-me davant d'un arbre i dibuixar-lo. I per què els arbres? A veure. Bueno, perquè visc en un lloc que n'hi ha molts. I a més els arbres acaben siguent com persones, tots tenen una personalitat i són com certs vius que tenen unes lleis naturals que funcionen al costat de les lleis culturals i que són dos mons que no tenen res a veure i aleshores fa gràcia com descobrir-los una mica, no? I també perquè dibuixar un arbre és molt més fàcil que dibuixar una persona. Els arbres tots s'assemblen, els arbres. És una mica menys compromès, no? Però potser el més maco de dibuixar, sigui el que sigui, és que en realitat no dibuixes un arbre o una persona. En realitat el que estàs dibuixant és... el que estàs dient és això jo ho he vist. I a vegades estàs dient això jo ho he vist des d'aquí. I aleshores... Tu vas reconeixent les coses, llavors estàs dient que reconeixes. Això ho he vist, llavors és... Això ho he vist. És un arbre que ha estat vist. Tu quan mires un dibuix no mires exactament un arbre. Mires un arbre que ha estat vist per algú. Ah, vale. Aleshores dibuixar és una mica això. I en el fons dibuixar és el que en realitat potser també és tot l'art, és com un acte d'afirmació, no? Agafes el llapis, fas una línia, és una afirmació, és una manera com de dir